Bon dia. Arpitània, que aquell territori de la llengua arpitana o franco-provençau. Que s'agís d'un grau cultural i lingüístic actualment repartit entre Itàlia, Suïssa i França. El passat dia 10 de juliol, una colla de l'Aliança Cultural Arpitana vengueren a presentar el seu país en Barcelona. L'equip de l'Infoc les anem a atrapar en la sedència del CAOC. No, sent content de poder venir a Barcelona, d'una vela meravellosa, per poder presentar el concepte d'Arpitània, que sent que significa l'Arpitània, que és com deia el saber, l'ensemble de regions autor du Mont Blanc, lloc que se prese encara de façon abastança difusai lo franco-provençal que no nomè Arpitan. L'Arpitan anciennement se prejava tant que a Lyon, a Ginevra, piutre que Lyon, ma la region, cette région son estai francesisai. Ora come ora la Roquefort du franco-provençal, c'est-à-dire de l'Arpitan, la Val d'Usta e la Savoie en partie e lo Valès suisse. Son le région iuc ue lo gior se prege a ue una certaine diffusion l'Arpitan. Existon de differents circoli que prezon, que fan des activités en Arpitan, mais naturellement, n'est certainement pas suffisant pour la survie de la langue arpitana, parce que la langue arpitana, selon nous, survie qui serait, resterait dans l'histoire, juste à condition qu'il y ait enseignée à l'école et que le pouvoir politique imposait ses choix à la société. Sans ça, je pense que notre langue disparaîtra. Divendres 11 de juliol se demana que l'anet occitana en marc de testibau tradicionarius. A de l'adet concert de Patric, els grups Caití el Plu, que presentau et son tres audisc, en Mirabel ofreren un ball tradicional. Moi, sinon, il y a eu Benguerre, il y a dans le me rappellerai toujours, parce qu'il y a eu faire une photographie. Et il y a Raymond, Kiko, Pé de la Serra et Luciac. Toutes quatre. Avem passat la presidina en sens a parlar de l'avenidur de la cançó catalana, occitana, la ressemblança, la dissemblança, tot això. I doncs, el primer cop que vingui a Barcelona, me rappellerà tot això. Però això vingui de cops, cantar hi ha 12 anys a Pras del Rei, i aquí, i ara el tradicional. Ok, el tres audisque de Caetí el Plum, que ho hem fet ja des dels primers, soy líder de cada temps, a l'entrada del temps clar, i Platja Salmí, que hi tan m'avellís. El primer disc que era mei de músico medieval, el disau que era mei de músico de concert, d'escutar, i aquest és el disc que mei ta ha dansat el món. El disc que s'apera sur Platja en Venubí, que hi ha dit si és la plaça Venets. La nostra toca, que hi ha la difusió de la música tradicional o catalana i occitana, més nosaltres que fem partida de l'Associació Catalana d'Esperanto, que hem de munt que s'ha coneixut de l'Associació Catalana d'Esperanto, que hem també difusió de l'Esperanto, que és la llengua internacional. I hem pensat d'aprofitar les dues causes, d'amassar l'Esperanto de la música, de la música tradicional, i la difusió de la cultura tradicional catalana i occitana, utilitzant la llengua internacional. Bé, ara que venja l'Ubal Folk, que és força, l'havíem jugat força i tot això, bé, la causa més recent tocaven és l'itinerari musical per Occitanio, que l'havíem ja faig calques cops, i ara el que ens agradaria força és l'enregistrar. Mas nos demandan que si l'enregistrar de si fa son que la musico o assajar diputat a veure les imatges en un DVD o a co és a hi pensar, mas nos agradaria força fa co. He après en altre costat so que començarem amb Borreig, Foguet, los tallers de Borrellos a Catre de Perigord, i a co també seria una causa que seria el pla de l'avançar i que en un futur se posa també registrar i tot a cop.
Et estivau Barnasans, que prepausa en guan i ha considerable connexión occitana. El festival CMSDM, un festival transfrontalier occitano-català que comencet l'any passat. Ecungan ha arribat a un acord de cooperació per tres anades amb l'important festival de Barcelona, el festival Barnasans. Aquest acord de cooperació consistís a fer venir a Barcelona diferents artistes occitans, mai que mai artistes de cançó, i ha après el mes de maig que se demanarà el festival a Toulouse, el festival CMSDM, i van anar d'artistes de llengua catalana també, si o de catalans o de valencians. També hi haurà d'acordis de coproducció d'espectacles, com per exemple l'any que ve, amb un espectacle sobre la poesia partejada occitana-catalana entre Roger Mas, del costat català, i Guillem López, del costat occità. A la vet d'unques, concerts de Claudi Martí el dia 10 de març en la sala Luz de Gas, Eric Frasch el 11 de març en Centro Galego de Barcelona, Guillem López el dia 12 de març en Centre Artesà Tradicionarius, el Udavi el Piteas el 18 de març en Harlem Jazz Club. El projecte Poesia sense fronteres, organitzat per Euroregion Pirineus Mediterrània, sigui presentat en l'Institut Francès de Barcelona. Mercès a la llei de l'occità aranès i aran, era presentació se pogué canviar a terme en occità. Sem vengut aquí per presentar un projecte de l'encastre de l'Euroregió, un projecte de la literatura comuna entre Occitània i Catalunya. Sus primerament los catalans evidentment que escrit en occità fins al segle XV, mas també de tot l'oligant que ha perdurat fins al segle XX, fins ara, fins final, perquè aquí sem a parlar en cas d'occità a Catalunya. La cola artística serà donc compartida entre dels dos costats dels Pirineus, donc del costat occità hi haurà el Guillem López, que és un musicaire occità, i del costat català serà el Roger Mas, que també és un musicaire de català. Mercejam, aquí podem mercejar el Parlament de Catalunya per la llei de l'occità aranès en aran, que nos pot permetre aquí de nos exprimir oficialment en occità dins la nostra llengua en Catalunya. I això és un progrés per nosaltres. Ja sóc i tu, però bé, ha deixat.